Som els alumnes de quart d'ESO de l'Institut de Gràcia i jo soc l'Edna Godàs. Jo soc la Laia Duret. Jo soc la Tiroedil Robles. Jo soc la Irina Marçà. I jo, en Màximo Pino. En aquest treball volem mostrar l'impacte que ha tingut la pandèmia a la nostra vida quotidiana a la nostra ciutat, Barcelona. Aquesta és la nostra infografia. D'entre tots els incidents gestionats per la Guàrdia Urbana a la ciutat de Barcelona, hem escollit dos que es donen a les llars, violència domèstica i convivència veïnal, i dos que es produeixen al carrer, que són vandalisme i accidents de trànsit. Quan parlem de convivència veïnal, ens referim als problemes i denúncies que hi ha entre comunitats de veïns a Barcelona. En el gràfic podem veure una gran diferència entre el 2019 i el 2020. El 2020, quan va començar la quarantena, el número de denúncies va augmentar moltíssim, en diferència de l'any anterior. Els barris on hi va haver més denúncies van ser el Raval, l'Eixample, la Vila de Gràcia i la Sagrada Família. La violència domèstica és qualsevol agressió física o psicològica succeïda a casa. El 2019, al color blau, a l'estiu va haver un augment de violència domèstica, però el 2020 aquest augment es va adelantar. Els barris més afectats per la violència domèstica són el Raval i Poble Sec. El vandalisme és qualsevol acte de destrucció contra la propietat privada o pública. Al gràfic es pot observar que el vandalisme va tenir una decaiguda en plena quarantena, però en acabar va tornar a l'estabilitat. El 2019 es pot veure un pic degut a la setmana de sentència i les manifestacions corresponents. Els barris més afectats per al vandalisme són el Raval, Poble Sec, la Vila de Gràcia i Sant Andreu. Els accidents de trànsit són els incidents produïts a la via pública entre vehicles o vianants, en aquest cas a la ciutat de Barcelona. A la gràfica observem que al període de confinament de 2020 hi ha una baixada gran d'accidents respecte al mateix període de 2019. A l'estiu puja una mica, però es manté en baixos accidents, ja que hi ha tot que queda i restricció de moviment. El barri de Barcelona on es van produir més accidents de trànsit el 2020 va ser la dreta de l'Eixample. Fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció.